Aquest dijous s'ha celebrat el primer ple presencial a l'Ajuntament d'Olot des d'abans de la pandèmia, distribució diferent i complexa de la sala de plens. Anem a començar aquest plenari després de molt de temps de no poder fer els plens, molts mesos sense poder fer els plens en aquesta sala com estàvem acostumats. L'equip de govern de Junts per Catalunya va aprovar els pressupostos generals del 2022 amb els seus vots favorables i els vots en contra de la resta de formacions. També es van aprovar les ordenances fiscals i l'ordenança de preus públics. En la d'ordenances fiscals, el PSC es va abstenir, mentre que en la de preus públics ho varen fer Esquerra i la CUP. La regidora Montse Torres va explicar que per l'any que ve les taxes d'impostos es congelen i no pateixen ni augments ni rebaixes, tret de l'augment del 2,9% de la taxa d'escombraries, i ha volgut recordar que l'Ajuntament d'Olot, en el darrer any, ha hagut de posar-hi de més 135.000 euros per pagar els costos que generen els residus. Aquí el grup socialista es va mostrar contrari a la decisió i no comparteix el model de gestió de residus que s'aplicarà, que creuen que no ajudarà a abaratir el cost de tractament dels residus. També creuen que s'hauria de reduir els punts de recollida de residus, fer més pedagogia i, si es dona el cas, sancionar. Nosaltres portem temps reclamant també que hi hagi mesures per abaratir aquest cost. Vull dir, entenem que és complexa, però creiem que aquestes mesures no hi han estat i veiem passos decidits en direcció contrària, no? Encarir-ho una mica més. Ja hem manifestat la nostra posició contrària a la implementació d'aquest nou sistema de contenidors amb obertura selectiva mitjançant xips, que això nosaltres no veiem clar. Esquerra també va criticar amb la poca antelació que va rebre els documents per part de l'equip de govern i l'augment de la taxa d'escombraries i de la resta de taxes a les quals se'ls hi podia haver aplicat bonificacions en segons quins casos. Per a l'import de béns immobles era el fet de poder pensar en una bonificació pels habitatges llogats per sota del preu de referència de mercat, amb la possibilitat de poder vincular-ho a l'índex de preus de lloguers de la Generalitat. Val? Per una altra banda, podríem també pensar en fer un reglament d'ajuts vinculats al nivell de renda. Per fer la taxa d'escombraries i tractament de residus, portàvem una proposta de bonificació de fins al 50% per a empreses de nova creació, durant els tres primers exercicis, ja ho valoraran. Adriana Roca de la CUP va reclamar un acord de ciutat per tenir una tarificació social progressiva, a la qual l'equip de govern no s'hi va voler comprometre. Volem emplaçar tots els partits que estem aquí a que aquest 2022 ens assentem de veritat, perquè verdaderament estem cansats d'abstenir-nos a les preus públics que portem cada vegada aquí al ple, de seure i de manera constructiva treballar per poder arribar a un consens i tenir de cara a l'any 2023 la tarificació. Adriana Roca de la CUP va reclamar un acord de ciutat per tenir una tarificació social progressiva, a la qual l'equip de govern no s'hi va voler comprometre. En l'apartat dels pressupostos, l'equip de govern va presentar els pressupostos pel 2022 quantificats en 41.302.965 euros, 5,7 milions dels quals destinats a inversions, del qual en destacaven el projecte de construcció del parc públic d'habitatges més important mai fet a Olot, amb 87 pisos al barri de Sant Cristòfol, al qual hi aporten 1 milió d'euros, les inversions a barri com els 700.000 euros per un projecte de reurbanització a Montolivet o la millora del clavegram a Bonavista i a Sant Roc, 500.000 euros per millores a la plaça Major o la primera fase del carril bici a les Tries, a més de 140.000 euros pel projecte de piscina coberta que ha d'estar acabada el 2023. El gruix més important de les inversions es financien en préstec per un import total de 3 milions d'euros. 1 milió d'euros també amb contribucions especials de millores i quotes urbanístiques. Des de la CUP van valorar positivament que es comenci a tractar el problema de l'habitatge, tot i que arriba tard i és insuficient. Van transmetre a l'equip de govern la falta de valentia per començar a encarar accions en termes energètics. Està molt bé que finalment ens haguem decidit com a ciutat, després de tants i tants anys amb una anomalia, amb un dels problemes més importants que tenim com a ciutat, que es faci una inversió important. Siguem sincers i conscients que anem tard. I en aquest cas, per nosaltres, el que sí que cal és que hi hagi una diversificació pel que fa a barris. No podem posar-ho tot allà mateix. I hem de ser conscients que aquest percentatge d'habitatge públic que tenim a nivell de ciutat, en una ciutat de 36.000 habitants, seguirà sent lamentablement irrisori. Nosaltres vam plantejar d'entrar a l'Associació de Municipis per l'Energia Pública. No vol dir col·lectivitzar coses, eh? No vol dir col·lectivitzar coses ni vol dir deixar de banda les empreses. Faltaria més, simplement, assessorament
i buscar alternatives d'autosuficiència energètica. Se'ns va dir que no, que això no calia. Bueno, doncs aquí està. Des del PSC creuen que es podia haver fet una reducció del pressupost, donant menys subvencions a entitats, al Festival Sismògraf i no apostant per la compra d'un local per ubicar-hi l'oficina d'atenció al ciutadà. Els socialistes haurien dotat més partides per a millores al clavegueram, voreres i carrers, un nou edifici per la brigada, millores a la llera del riu Fluvià o millores a l'avinguda Santa Coloma i una solució definitiva als problemes del terra a la plaça del Mig. Vam fer una proposta de reducció de l'entorn d'uns 500.000 euros del pressupost ordinari que podrien servir o bé per rebaixar taxes i impostos. Algunes de les inversions previstes tal com estan plantejades doncs no les veiem clares i estem, diria, lluny de la visió que pel que fa a prioritats de la ciutat en el tema d'inversions. Finalment, des d'Esquerra hauria diversificat més el projecte de construcció de pisos de lloguer social, a banda d'invertir més diners per millorar la mobilitat de la ciutat. La nostra prioritat seria poder ser doncs, que aquesta part d'aquesta venda de patrimoni anés una part amb habitatge al nucli antic. Pel que fa al projecte Olot Pedala, no en tenim molta informació en detall, però en tot cas sí que ens sembla que la inversió que s'hi destina és insuficient donada la necessitat energètica i de mobilitat que hem d'afrontar, no? Esquerra també va trobar a faltar accions concretes a transició energètica. Veuen bé que els pressupostos siguin conservadors, però no haurien de ser continuistes i haurien de tenir més visió de futur. El d'aquest dijous va ser un ple amb to calmat i menys retrets de l'habitual.